Tot i els efectes de la crisi sanitària en el sector econòmic, encara hi ha emprenedors a Lleida que en plena pandèmia han engegat el seu negoci amb bones perspectives de futur. És el cas del jove que ara coneixeran, que ha obert el seu propi taller de xapa i pintura amb l'empenta del programa Reempresa de Global Lleida, el mercat de compra-venda de petites i mitjanes empreses de Catalunya, que suma en 2020 11 casos d'èxit en el conjunt del territori. Ell ja havia aconseguit fer realitat el seu objectiu laboral i ha posat en marxa aquest mes d'octubre el seu propi negoci de xapa i pintura, tot i la situació actual. Ho ha fet amb l'assessorament de Global Lleida, que a través del programa Reempresa l'ha guiat a l'hora de fer el pla d'empresa i coneix el procediment a seguir del traspàs. La seva experiència també l'ha ajudat a fer-se un lloc i a ser valorat en el mercat, després de professionalitzar-se en diferents empreses. L'última és la que ha adquirit, aprofitant que el propietari és jubilada i complint el seu somni de ser empresari. Doncs em desperta moltíssima il·lusió. Amb els moments en els que estem, doncs, és un moment una mica complicat, però la il·lusió pot molt més que tots els problemes que puguin haver ara mateix amb el tema del Covid. Abans de començar ha fet una renovació estètica del taller i altres canvis necessaris com la digitalització del negoci, el que li permet optimitzar el temps en els processos administratius o en les tasques diàries. Normalment treballa sol i en moments puntuals amb el suport d'un autònom, però té clar que vol fer créixer el negoci, donant feina i actualitzant-se constantment per no quedar-se a la cua. Treballar com s'ha anat treballant fins ara i a la llarga poder créixer tant amb nivell laboral com a treballadors i també cada any innovant sobre tots els temes de la pintura, de la xapa i sobretot modernitzant-se. Com ell, altres emprenedors del territori han impulsat els seus negocis aquest any 2020 amb el suport del programa Reempresa, promogut per la Secot i Autoocupació, per garantir la continuïtat de les empreses de la demarcació de Lleida. En concret han estat 11 casos d'èxit, 4 abans de la pandèmia i 7 des del març fins a l'actualitat.